En aquest petit videotutorial explicaré com funciona aquesta plantilla de programació de situacions d'aprenentatge per secundària. Quan l'obrim, tenim en principi la primera pàgina per presentar-la, no? De quin àmbit o quina matèria o quin projecte fem servir. Anem a posar l'exemple de biologia. El nivell que seria, anem a posar l'exemple tercer d'ESO, el que vulguem, això ho podríem posar, a quin curs, doncs el 23-24, qui és el professorat, doncs aquest cas opcions, etc. No? Podríem anar posant tot això. Llavors, aquí posem programació del curs. Aquestes són les situacions d'aprenentatge, els títols de les situacions d'aprenentatge. No? Vaig a fer servir una que té publicat en el seu web, que es diu Fumes. Vale? Llavors la posaríem aquí, doncs, podríem posar la segona, tercera, hi ha un màxim de 9, no és normal que n'hi hagi 9, normalment hi ha moltes menys, però perquè no en faltin, n'hi ha 9. En el moment que posem ja el títol, ens apareixen ja tots els fulls que haurem de configurar per aquesta situació d'aprenentatge. A sota tenim els criteris de qualificació i de recuperació i les estratègies d'atenció a la diversitat i els recursos pel DUA, etc. No? Un cop tenim això, el que hem de dir és aquesta programació, quines matèries la fan servir. Si és una sola matèria, doncs marcarem una sola matèria, però pot ser que sigui un àmbit i hi hagi diverses matèries. Això ho fem en el segon full que es diu matèries. Això ho podem fer directament per aquí baix, on diu matèries, o aquí dalt tenim un model de programació i podeu anar tenint un índex a tot arreu, o podríem veure exactament a tot arreu. Vale? Si ens podem moure per baix o ens podem moure per l'índex dalt, com vulgueu. En aquest cas, doncs, seleccionaríem, per exemple, biologia i geologia i també l'escola transversals per si volem fer algunes competències transversals amb els seus criteris. No? Però podríem anar marcant, com deia, més d'una o més de dues, el que vulgueu, si fos un àmbit. Un cop tenim això, el següent pas és anar a competències i criteris i dir, molt bé, anem a seleccionar aquesta situació d'aprenentatge, començarem per la 1, a mesura que vagi ben el curs anirem posant bé i anem posant quina matèria tenim, vale? No he marcat disculpeu-me que no he marcat la matèria, em sembla que sí que he marcat biologia i geologia, sí que l'he marcada, biologia i geologia. Per tant, aquí els criteris, m'apareix biologia i geologia. Vale? Quina competència física treballaré? Vale? En el cas de la situació que us deia Fumes, el departament marcava que fan servir la 1, la 3 i la 5. Per tant, jo diria, doncs mira, aquí faig servir la 1, també faig servir la 3, biologia i geologia, i també faig servir la 5. No? Aquestes són les 3 competències específiques que marquen que fan servir, doncs posem les mateixes. Ja està. Tu, evidentment, cada professor tria les que vol fer servir ell i no passa res. Això ho fem a la situació 1. Per tant, anem marcant situació 1. Ara em deixa marcar aquest d'aquí. Aplicació de gravar. Em fa el tonto i no em deixa seleccionar. Ara sí, jo he de seleccionar. Vale? A més, en el cas del currículum no publicat, em demana, o em puc posar, com sempre, això és una presentació, una plantilla molt completa i no cal posar-ho absolutament tot. Aquí ho he previst per si vols posar-ho tot, si alguna cosa no vols posar, doncs no la poses. No? És, molt bé, d'aquesta competència té uns quants criteris. Quin criteri realment és el que fa servir en aquesta situació d'aprenentatge? I aquí tens tots els criteris que hi ha, els 3 que hi ha per aquesta competència primer, segon, tercer i els que hi ha a quart. No? No sé quin és, no tinc idea, vaig a posar que fos el segon, per exemple, i de la competència 3 m'invento que fos el tercer i el segon i aquí fos el cinquè. M'ho estic inventant, no sé quins són, hauríem de llegir-ho i ja està. Si hi ha més d'un criteri, podríem fer-ho. Simplement repetiríem la matèria, repetiríem la competència i aquí triaríem l'altre criteri. Pues mira, el criteri és el 6. Vale? El 1 i el 6. Perfecte. Quan hem de començar la situació, posem totes les competències que treballarem i tots els criteris d'avaluació que treballarem. Aquesta és la idea de la primera pàgina. Exactament el mateix, la segona pàgina, amb els sabers. Molt bé. Aquesta situació d'aprenentatge, quins sabers treballa? Si és que els vull posar, insisteixo, no és obligat posar-ho tot. Aquí t'ofereix la possibilitat de que ho lliguis tot. I, doncs mira, aquí faig servir el bloc de sabers 4, que són éssers vius, no deu ser aquest, no sé què és, hàbits saludables, doncs deu ser aquest, no? El bloc de saludables 7. I d'aquí resulta que hi ha uns quants sabers, bastant, n'hi ha 5, doncs jo puc triar el saber que vulgui, no? No sé si és aquest o no. El mateix, Si hi ha més d'un saber, doncs jo simplement torno a triar la mateixa, torno a triar el mateix bloc, que és el 7, i torno a triar el saber 5. I això ho estic fent en la situació d'aprenentatge. De tal manera que amb aquestes dos fulls inicials, competències i criteris, el que estic fent és, quan he de començar a programar la situació, indico totes les competències i tots els criteris que es treballen en aquesta situació i tots els sabers. Important aquí, que es treballen, no que estan relacionades d'alguna manera, sinó
tots els criteris i competències que treballo realment en aquella situació. No pot haver-hi aquí 200 criteris, no tindria cap sentit. Un cop tenim això fet, ara sí ens anem a treballar la situació d'avantatge. La pàgina és situació d'avantatge de descripció, com dèiem, podem anar per aquí o podem anar per aquí dalt, situació 1, descripció, són els punts que haurem de fer, i aquí et deixa explicar de què va, per què la poses, en què està relacionat, i, com sempre, com que és situació d'aprenentatge, quin és el seu context i quin repte o reptes planteja. Ja hem arribat al consens a Catalunya que les situacions d'aprenentatge totes tenen un context i un o diversos reptes. A més, podem posar quins ODS i amb quins vectors està relacionat. Si volem, si alguna cosa no volem posar, doncs no la posem. El següent pas és definir quins objectius té aquesta situació d'aprenentatge. A partir dels sabers, dels criteris, de les competències que hem seleccionat, definim els nostres criteris els nostres objectius d'aprenentatge. A vegades serà només a partir d'una competència, a vegades serà la competència i criteri que barregem, a vegades amb el saber inclòs. Això dependrà una mica cadascú de com ho faci. L'important és que defineixis uns criteris que els alumnes hagin de conèixer i saben què estem estudiant. Vaig a fer servir els que feia servir currículum, per tant, aquests d'aquí, que feia. Farem aquests que són els que el currículum posa al seu web, doncs defineixo el criteri de l'objectiu d'aprenentatge. I fixeu-vos aquí, diu molt bé, i dels criteris que m'has posat, amb quin es relaciona? Amb quin criteri relaciona dels que has posat tu de les competències? Competència 1, us posaré el criteri aquest d'aquí, la competència 2 aquest, amb quin es relaciona? Doncs mira, relaciona amb aquest i amb aquest. Relaciones l'objectiu amb la competència i criteri. Amb alguna competència i algun criteri. Pot ser només una competència i pot ser algun criteri. La idea és saber d'on surt aquest objectiu, no ens l'he inventat. Surt d'algun lloc, no? Ara m'ho he inventat, posat-la a l'atzar. De fet, estava relacionat amb la competència 1, si no recordo malament, per tant, normal seria que estigués en la competència 1 i no amb aquests. El segon objectiu, també poso un segon objectiu, podria anar posant els que volguéssiu, m'estic inventant perquè entengueu com funciona. El segon objectiu d'aquesta situació d'avantatge, no? Aquí. Aquesta està relacionada amb la SIC, per exemple, ho invento, però les dues de la SIC. I així podríem anar posant tots els objectius, posaré un tercer objectiu, que no sigui dit, posarem un tercer objectiu d'aquesta situació d'avantatge. Hem definit, hem passat de les competències i dels criteris, ho hem aterrat, per dir-ho d'alguna manera, en criteris, en objectius d'aprenentatge. Ja els tenim aquí, els objectius d'aprenentatge, i perquè no se'ns oblidi d'on hem sortit, hem dit que aquest objectiu surt d'aquest criteri, d'aquestes competències, aquest surt d'aquí i aquest surt d'aquí. Quan l'hem creat, ho hem fet partint d'aquestes. El mateix hauríem de fer amb els sabers. Aquests tres objectius, fixeu-vos que ja els tenim aquí, has posat dos sabers, amb quin saber relaciona cada un. Doncs mira, aquest es relaciona amb el primer, aquest es relaciona amb els dos, aquest es relaciona amb el tercer. De tal manera que ja hem passat de criteris, sabers, a objectius que tenim relacionats. Ja sabem amb què està relacionat cada objectiu. Com sempre, això sí ho volem fer. Si no ho volem fer, doncs no ho posem i ja està. Fixeu-vos que aquí les transversals no les hem posat, però evidentment no ho haguéssim pogut fer. On hem posat aquí competències i criteris, he posat les de biologia, hagués pogut posar, doncs mira, resulta que aquí vull fer servir la digital. Molt bé. Quina digital farà servir? Doncs faré servir la digital 1. Molt bé. I quin criteri d'avaluació? Que s'han publicat fa poc. Doncs el criteri d'avaluació ho estic inventant. El criteri d'avaluació 2. I això és la situació 1. De tal manera que, a part de les de biologia, he posat que també faig servir aquest criteri. Per tant, quan me'n vagi a definir els objectius, puc tenir, fixeu-vos que m'ha aparegut aquí aquesta. Per tant, algun objectiu d'aquest podria ser que, doncs mira, aquest objectiu a part d'aquesta competència, aquest criteri, m'ha ajudat a definir aquest objectiu. L'important és que de tots els elements curriculars hem passat a lo clau que són els objectius. Què farem a l'aula? Aquests objectius. I ens hem marcat la relació que tenen. Tant d'això com els sabers exactament igual. En el cas dels sabers, les transversals no tenen sabers, al currículum no apareixen sabers per a transversals, per tant aquí evidentment no pot aparèixer cap saber transversal perquè no hi és. Un cop tenim això, hem d'aterrar una mica més. Molt bé, ja hem definit els objectius. Ara hem de dir com sabrem que els alumnes estan aconseguint aquests objectius. I això és el que se'n diuen els criteris d'avaluació dels objectius, no els del decret, sinó d'aquests objectius que has posat tu. I llavors aquí caldria definir els objectius. Com us deia, el currículum també ho fa. Si mireu el seu exemple de FUMAS, ho fa perfectament. Posaríem aquí, doncs mira, el primer objectiu seria aquest d'aquí, no? És el que em posen ells, doncs ja està. El primer criteri d'avaluació, que depèn, en aquest cas, de l'objectiu 1. De l'objectiu 1 em surten dos criteris. Per saber si els alumnes estan fent l'objectiu 1, tinc dos criteris. Perfecte, doncs els poso. I aquí em dic que això es relaciona amb l'objectiu 1 i això es relaciona amb l'objectiu 1. Així, tot em queda lligat i no se'm relaciona amb res. A l'objectiu 2, tinc algun criteri? Doncs sí, ells també defineixen. Per tant, pots definir
com sabràs tu que els alumnes estan aconseguint l'objectiu 2, no? Quin criteri concret d'avaluació ho faràs. I aquí dius que aquest és l'objectiu 2 i que també té un segon, doncs posaré un segon amb l'objectiu 2, no? Si faig servir el seu exemple que podeu trobar també al web, posaré l'enllaç. Perfecte, ja tenim. I haguéssim pogut posar l'objectiu 3, ja no ho faig perquè no sigui més llarg, però l'objectiu 3 també tenia els seus criteris d'avaluació. Si volem, el que es pot fer és concretar més i dir, molt bé, com sabrem que l'alumne identifica els òrgans que constitueixen l'aparell respiratori a partir de dibuixos i imatges? I posar els indicadors. No sempre els posarem per tots els criteris, però a vegades ens va bé dir, doncs aterrem això amb indicadors. Doncs mira, si ens posa tots els òrgans, si ens posa uns quants, si ho fa autònomament, llavors aquí podem definir, doncs mira, ho fa, els indica tots, de manera autònoma. Que seria com ho fa d'aquesta manera. El mateix podríem dir, doncs aquí ens indica la majoria i podríem anar fent les gradacions si ens interessa. Ja tenim tot el plantejament curricular de la situació d'aprenentatge, ara ens falta anar a activitats. Quines activitats concretes faràs? Mirarem un vídeo, que ens interessarà. Farem una campanya publicitària, de sensibilització, els alumnes de primer d'ESO no fumin, sessió, etc. I podem indicar, si volem, moltes coses. Doncs, això pot ser la fase d'exploració, aquesta ja pot ser la fase de desenvolupament del cicle d'aprenentatge, anem posant totes les activitats que volem i anem indicant, si és que ens interessa, farem servir una rúbrica, una llista de validació, farem servir el que sigui, quina llista farem, o farem feedback oral entre els alumnes, o farem una coavaluació, si agrupes els espais, d'alguna manera, els alumnes, etc. Si fas atenció concreta amb aquesta activitat de diversitat, recursos d'aules, etc. Vas posant aquí totes les activitats que vols. Aquesta m'invento, activitat 3, quina activitat és, aquesta suposarem que també serà de desenvolupament i vas fent. L'última cosa que ens falta, i amb això ja acabem, és relacionar, molt bé, has posat uns criteris, que són aquests criteris d'aquí, identificar els òrgans, i les activitats, doncs digue'm, o apunta't per què fas cada activitat. Mira, l'activitat 1 l'estic fent per aconseguir aquest objectiu. Doncs li poso un 1. A l'activitat 2, per aconseguir aquest i aquest, aquests dos criteris d'avaluació. A l'activitat 3, per aconseguir aquest criteri. De tal manera que tinc un mapeig entre les activitats que estic fent i què vull mirar. Per què? Perquè quan hagi de qualificar al final, jo el que he de qualificar són aquests criteris. Per saber si l'alumne ha aconseguit els objectius, el que he de fer és qualificar, doncs mira, aquest criteri l'ha aconseguit, aquest no, això és el que hem de fer nosaltres. Les activitats són l'excusa per saber si és aquest criteri el que l'ha fet o no. Per tant, he de tenir aquest mapeig entre criteris i avaluacions. I ja està. D'aquesta manera, pot semblar feixuc, pot semblar molt llarg i, com deia, no cal omplir-ho tot, però ens marca les pautes de com parteixo des d'uns elements curriculars que se'm concreten en objectius, aquests objectius els poso amb uns criteris d'avaluació per saber si l'estan aconseguint o no, si vull, a més, hi poso uns indicadors i ho tinc tot relacionat en aquesta. A més, si això ho anem fent amb totes les situacions d'aprenentatge, al final de tot podem tenir dos gràfics. Un gràfic que ens dirà, quan tiri la matèria de biologia, doncs ens dirà totes les competències que s'han treballat, m'ha fallat aquest, ho arreglaré, que no falla, i estarà bé la pantalla, i el mateix, un altre gràfic, on sortiran tots els sabers que ha treballat. Quan tregui aquí biologia i geologia, em surten tots els sabers que ha treballat. En aquest cas només el B07, que són els dos que s'han treballat dues vegades. I aquesta idea, si tens una mica, al final del curs, dius, mira, he treballat aquests sabers i aquests no, aquí tens tots els sabers que haurien d'haver-hi i els que has treballat. Aquí no has treballat aquests. Si al final del curs estàs a quart d'ESO i d'aquests no has treballat cap, o no has treballat algun que no, doncs t'ajuda i el mateix amb les competències. I ja està. Si no sabem, clar, com que tot es centra en codis perquè sigui fàcil d'entrar, si tenim dubtes, al final de tot estan les nomenclatures. Per exemple, aquí, criteris, i dèiem, no sé quin criteri és el 2, o sabers. És que jo no sé quin és el bloc 4 o el bloc 7. Això, en els fulls just al final de tot, podem anar per aquí o podem anar per aquí. Aquí diu decret competències, aquí tens absolutament totes les competències, ja està el filtre activat perquè puguis buscar per matèria i sigui més fàcil. Doncs ja estàvem fent biologia, Llavors borro, trio biologia, i aquí et surt aquest d'aquí, surt només, si trio aquí només biologia, si no m'emprenya ja m'emprenyarà el m'ho deixarà de triar, com que tinc el Scantify aquest que està gravant, no me'l deixa seleccionar. A veure si aquí tinc més sort i m'hi cap, si ho faig per la... A veure si aquí puc fer d'acord. Ara sí. Si trieu, veureu que hi ha les competències,
I els criteris de cada un, per tant, podeu consultar, a veure quin criteri és, doncs el podeu mirar, filtreu per la matèria i així ja ho podeu veure. I el mateix amb els sabers, és que no em sé els sabers, no passa res. Veniu aquí el decret final de tot, que hi ha els sabers, també hi ha, trieu el filtre si no està activat i trieu la matèria que vulgueu, vaig a trobar un altre cop biologia i geologia, vaig a intentar, aquí, trio, i amb els filtres, llavors aquí veig tots els blocs, projectes científics del primer bloc, amb cada un dels seus sabers. El segon bloc és pues, geologia i tots els seus sabers. El tercer bloc és la cèl·lula, el quart bloc, de tal manera que si vols consultar tens aquí tots els blocs de sabers i els seus sabers concretament per saber els codis, que si no a vegades és complicat, doncs vens aquí, te'l mires i dius, doncs mira, és el bloc 103, doncs ja està, me'n torno a la meva competència i criteris i ja sé que és el bloc 103, llavors tries una competència, el bloc 103. No sé si és molt complicat, si és molt massa enrevessat, però almenys a mi m'ajuda a ser estructurat i a anar creant. Com sempre, quan programem realment no ho programes d'aquesta manera. Això és quan ho plasmes aquí, i si ho tens tot relacionat. Quan programes pots portar una activitat, l'activitat després et fa unes competències, un criteri, tornes a vigilar l'activitat, tornes a mirar, i vas canviant d'un cantó a l'altre i vas amunt i avall constantment. No? Però quan ja ho tens clar o més o menys clar i vols que quedi per escrit, doncs va bé, almenys a mi m'agrada aquesta forma sistemàtica de que ho relaciono absolutament tot i llavors estic comptant exactament quines competències faig servir, quins criteris faig servir i quins sabers, i sobretot quins em deixo. Que si és conscient no passa res, però almenys que a final del curs no tinguem dubtes sobre això. Espero que sigui útil i si no, doncs ho veieu, us he anat al servir i cap problema.